les precipitacions augmenten, les clarianes van desapareixent. S'aproximam a la maror, ha començat a fer calor, es tanca, que mal temps. Comença a renegar que aquí no s'hi pot viure, i mira cap avall i veu un munt de gent. No la ve veure mai ningú, es passa hores en dejú, no és rara, és diferent. Resulta que li agrada que allà en el fons és així, que clava la mirada a tothom que ve per aquí. Sent totes les bronques i com renya el marit, discuteix amb les veïnes, quin soroll que fa el cafè. El santuari amb expressions molt lletges, repassa les blasfèmies quan es fan les nou. A les 10 no li queda veu, a les 12 no se la sent. Reposa per un moment. Però com es pot estar tan pendent que passa al voltant, no és rara, és diferent. Resulta que li agrada que allà en el fons és així, que clava la mirada a tothom que ve per aquí. Sento totes les bronques i com renya el marit, discuteix amb les veïnes, quin soroll que fa el cafè. Quin soroll que fas a fer.